Celtic Reel, coreografia de la Maggie Gallagher. 32 temps, ritme celta. Som-hi? Comencem. Amb un mambo endavant amb el peu dret. Mambo, peu dret, endavant. Un, tornem, tanquem. Un i dos. Un i dos. Roc darrere amb l'esquerra. 3, 4, 5, 6, pas, mitja volta. 7 i 8. Scaf amb el peu esquerre. 7 i 8. Scaf, hitch, taló. Scaf, hitch, taló. Som-hi? 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Seguim, fem una altra vegada, seguim. 7, 8, mambo, step, rock, tornem, pas, mitja volta, scaf, hitch, taló. Amb el moviment 1 fem una pausa, 2 i 3 canviem els talons, i dret i esquerra. Fiquem de mans dues vegades i tornant l'esquerra al lloc fent dos passos endavant i 1, 2 i un shuffle endavant, 1 i 2. Tornem-hi? Fem altra volta aquest moviment, ens havíem quedat amb el moviment 8, amb el taló, pausa amb l'1, 2 i 3, 4 i 5, 6, 7 i 8. Us ho explico altra vegada, però sense en aquest cas els salts, i 7, hem fet el 8, 8 i 1, i 2 i 3, i 4 i 5, 6, 7 i 8. Afegim tot això al ball, comencem amb el mambo al peu dret, mambo, rock, pas, mitja volta, scaf, hitch, taló, pausa, taló, taló, rock, pas dret, pas esquerra, shuffle endavant. Girem un quart de volta, pas endavant amb l'esquerra, girem un quart de volta i per davant amb el peu esquerre fem un crossing shuffle, 1 i 2. Següents moviments, viatjant cap a la dreta, punta, peu dret, taló esquerra, 1 i 2 i 3 i 4. Tornem al peu esquerre al lloc i fem un roc a la dreta, i 1, 2, i fem a darrere un pas, al peu dret, 1 i 2. Tornem a repetir aquests moviments, si us sembla, havíem deixat els dos passos endavant amb el peu dret, pas endavant, pas, pas i un shuffle, pas, quarta volta, crossing shuffle, punta i taló, i punta i taló, i rock, step, pas i costat. Fem una altra vegada i passarem a fer-ho tots junts. 7, 8 i el pas, el shuffle, pas, girem, crossing shuffle, viatjant a la dreta, punta, taló esquerra, punta dreta, taló esquerra, i rock, pas darrere i costat. Fem tota aquesta part, sisplau. 7, 8, mambo, rock, pas, mitja volta, scaf, hitch, taló, taló i clap, i pas, pas, shuffle, girem un quart, pas, girem, xatxa per davant, punta, taló, i rock, step, pas i costat. Acabem el ball marcant la punta esquerra a darrere, girant mitja volta i fent dos passos endavant, dret i esquerra. I així acabem el ball. Aquesta última secció, doncs, seria, quan hem fet el pas quarta volta, crossing shuffle davant, punta i taló, i rock, step, pas i costat. Punta, girem, pas, pas. Fem-ho tot i farem les 4 parets. 7, 8, mambo, rock, pas, mitja volta, scaf, hitch, taló, pausa i taló, clap, pas, shuffle endavant, pas, quarta volta, crossing shuffle, taló dret, punta esquerra, rock al costat, pas i costat, punta, girem, pas, pas. Comencem, mambo, step, pas, girem, taló,
girem, pas, pas, mambo, roc, pas, girem, escap, fitx i taló, taló i taló, i pas, pas, per davant, un altre cop, punta i taló, i a partir d'aquí, doncs, ja estaria el ball. Faríem 1, 2, 3, punta, girem, pas, fins. I d'aquesta manera hem acabat aquest Celtic Rail amb la Maggie Gallagher a la composició del ball.